Els alumnes de primer de batxillerat del Col·legi Sant Miquel dels Sants de Vic del curs 2011-2012 hem llegit i treballat la novel·la Laura a la ciutat dels Sants de Miquel d'Or. A continuació us farem una breu presentació de l'autor i la novel·la amb la finalitat de promoure la seva lectura. Ara la Mireia ens farà un breu esbós de la biografia de l'autor. Miquel d'Or i Forcada és l'autor de la novel·la. Va néixer a Barcelona el 3 de maig de 1895 i va morir 72 anys més tard, el 1966. Va ser l'una figura important en la recuperació de la novel·la catalana que havia estat bandejada anteriorment pel noucentisme. A més, va rebre influències europees de Marcel Proust i Sigmund Freud, entre d'altres. En Laura, la ciutat dels Sants, hi trobem alguns trets en els personatges que recorden a familiars de l'autor, com per exemple la figura de l'àvia materna, que vivia a Tossa de Mar i es va casar amb un fabricant de campanes de la ciutat de Vic. A continuació, en Marc ens parlarà de la novel·la. Laura, la ciutat dels Sants, narra la història d'una noia jove, plena de somnis i esperances. La noia, de nom Laura, és una persona inexperta, encisadora i idealista. Es casà amb Tomàs, hereu ric d'una família de comarquinal, pensant que a través del seu matrimoni podria fer realitat els seus ideals. Al cap de poc de viure a comarquinal, els ideals de la jove barcelonina es van anar esveint. Tot va ser causat per una separació entre els seus ideals i la societat de comarquinal, ja que la Laura es va veure empresonada en una societat conservadora i tancada, totalment diferent de tal i com havia imaginat. La novel·la segueix el model de dona insatisfeta. És la Madame Bovary de Catalunya, que acaba fugint de la ciutat que mai va acceptar-la. Quan va ser publicada, va originar un gran escàndol a Vic, ja que donava una imatge negativa de la ciutat i la seva gent. Tot just el tren ha sortit d'entre les fragors del túnel que travessa el massís abrupte de Collat Negre, ja fa estrany a la Laura el canvi sobtat de la llum. S'adona que l'aire esdevé espessit com per una resta d'aquell fum de la màquina que va escapant-se retardat per la boca del túnel. Fins li sembla que el sol i tot s'entela amb un comens de grogó malaltissa. I avui que en Pere se n'ha anat tant d'hora, la Teresa va i recull la safata i la copa on en Pere ha begut i en el fons de la qual reposa una breu lluna daurada del vi més antic del celler. Encara perdura el senyal de la boca al voraviu del cristall. I la Teresa, moguda per una voluntat que dormita sota la voluntat aparent, se l'acosta als llavis, els aplica el senyal, profundament, terriblement. Un breu cruixit sec. Un bocí de vidre entre les dents. El llavi sagna. Bé, esperem que aquesta presentació i la lectura d'aquests fragments us animin a llegir la novel·la.